Et planteges ascendir a caporal dels Mossos d'Esquadra, però el temari és immens? Ja tens aquí l'eina definitiva. A partir del 27 de novembre tens disponible el nostre mòdul de preguntes tipus test per a la preparació de caporals de Mossos d'Esquadra. Està pensat per a que arribis al procés selectiu amb un nivell professional i totalment preparat. Aquest mòdul inclou centenars de preguntes actualitzades, revisades i ampliades de manera constant, amb nous ítems afegits fins al mateix dia de l'oposició. Estudiaràs tot el temari a través de preguntes tipus test, dissenyades per reforçar els teus coneixements, detectar i corregir punts febles i consolidar totes les àrees exigides per ascendir a caporal. Els 13 mòduls que formen el curs cobreixen tot el contingut de la convocatòria i els simulacres reals et permetran viure l'experiència de l'examen abans del gran dia, amb el mateix format, el mateix ritme i la mateixa pressió. Però i si la nova convocatòria introdueix canvis del temari? Cap problema, ho tenim previst. Actualitzarem tot el contingut amb rapidesa perquè així sempre estudis amb la versió correcta i vigent. Així que si tens clar que vols presentar-te a la propera convocatòria de caporals dels Mossos d'Esquadra, sens dubte, aquest és el teu millor aliat.